tothom, benvinguts a un nou vídeo. Avui és dimarts, dia 16 de maig de 2017. I estan aquí amb dos companys, que són l'Aleix i el Miquel. L'Aleix el coneixeu, el Miquel possiblement també, però no tan segurament. I avui farem un experiment. Consisteix en l'escalfament. Llavors, per fer-ho el dividirem en 2 dies. El primer dia, que ja el vam gravar fa unes 2 setmanes, i avui. Llavors, què vam fer el primer dia? Vam anar corrent fins a Can Borrell, des de l'entrada de la pista, amb un temps de 23 minuts 50 segons. I avui ho tornarem a intentar. Quina és la diferència entre els 2 dies? Doncs bàsicament que el primer dia no vam escalfar i avui sí que escalfarem i farem un escalfament guiat per aquest home que és superatleta. Sí? Avui demostrarem que amb l'escalfament es guanya un munt de temps i... Intentarem baixar 2 minuts. Sí, jo crec que l'altre dia vam fer 23.50, avui farem mínim 21.50. I estic segur que no es cansareu tant com l'altre dia. Clar. Tot s'ha dit que avui fa molta més calor, però bueno. Bé, doncs ja hem escalfat, ja hem estirat i ara som-hi. Anem a córrer, no? A morir, perquè una calor a muscuflant, però bueno, va. Objectiu 21.50, jo crec que és assumible. Vale? Acabem això per aquí. Bé, doncs ja hem acabat de córrer, hem baixat un minut al nostre temps, és a dir, hem batut el rècord. 22.50. Exacte, 22.50, havíem fet 22.30. Jo quan vaig sol vaig més ràpid, però bueno, anar amb aquest paquet no està malament. No pararà mai de dir-ho. Bueno, Miquel, quines són les teves sensacions? El cansament inclús potser més que l'altre dia, per la calor. Per la calor, fotiu, molt de sol. i un vent també considerable. El vent que feia era Molta calor. Considerable. No sé quants graus estem, però fa molta 20 llargs, Molt. no? Sí. I ara això sí, de nivell de fatiga muscular, molt millor aquesta vegada que l'altra. L'altra vegada quan vam acabar els bessons i els isquios rebentats, i ara I els quadríceps l'altra vegada també. els quadríceps Sí, sí, amb una mica sí, però amb les pujades dels però quadríceps no tant amb com els els bessons. bessons i els isquios. Però aquest cop molt millor a nivell muscular. Molt bé. S'ha notat el escalfament? Exacte, sí. I bueno, sobretot agrair a aquest home que ens ha seguit amb la bici i aquest per venir a fer de conillet d'Índies. A tu per invitar-me. Bueno, quan vulguis pots tornar. I bueno, m'he tallat els cabells, jo ja ho sé, però bueno. Mira, que vagi bé. Adeu. Adéu. Temps que vam fer fa 2 setmanes. Raül? Raül? Ui, per un moment he fotut Jo també, Raül! Tio, de lluny ho semblava, ara ja no. Ara ja no. El Raül té una samarreta així. Sí. Però no hem de cara, tio, no sé si De lluny, De lluny sí, jo també, quan l'he mirat el primer cop m'he pensat que era el Raül. Bueno, ja pots tornar a començar. Sí.